al Museu de les Terres de l'Ebre d'Amposta i parlar sobre l'exposició que estic veient, que l'ensenyaré. Parla sobre la mort, com canvia la vida, i sobre els objectes que s'han donat les persones aquí al museu per a fer aquesta exposició, com que són antiguitats, i parlen la relació del dol que té la família i els amics en relació a la persona que s'ha mort. I aquí hi ha un aparador, que està el bel ample, les agulles de cap de vidre i les agulles, la mantilla de mig dol i l'ombrel·la negra. Mira, mira. A veure si s'ho veu. Té el cap, així com un moixonet. I el paraigua és este, és preciós. I jo dic, mira, com l'om de la Mary Poppins. Que sí? Doncs pues bueno, pues Amposta, al Museu Terres de l'Ebre.